Sant Martí. L'embolcalla tot, la calor al fred. Cada poble és el primer de veure-ho tot. I tots ho són, els de la informació. Encara espanta girar full, però sempre ens vetlla la natura. Una barrina o travinella de cargol, de mitja canya o salomònica, mig parteix un tros de pa d'aquest tupit, de crosta dura. La realitat cap dins el cup que ella trobà cantant a casa, fent acrobàcies i engolint sabres. D'herois, no sé si n'hi ha. Van Gogh damunt la taula i jo pensant en Nonell i en Sagitac.